Molt bé, doncs moltes gràcies, president, i gràcies al senyor Morante per la seva compareixença. Voldria també saludar els representants del món local municipal de l'Empordà, en aquest cas, les tres persones que ens acompanyen. Nosaltres, Junts per Catalunya, efectivament, vam demanar aquesta compareixença, igual com la de la directora general d'Energia, la Marta Morera, perquè, evidentment, hem estat amb la nostra gent en el territori i copsem que és una qüestió que genera certes discrepàncies o certes opinions divergents. Davant d'un tema així, doncs el millor que cal fer sempre és poder tenir la informació. Per tant, hem cridat a compareixença i els hi agraïm a vostès com a defensors del Plencat, igual com hem cridat també a compareixença plataformes que vindran en un futur properament a comparèixer i que estan en contra de, en aquest cas, els projectes d'eòlica marina a l'Empordà. Feta aquesta consideració prèvia, Catalunya, s'ha dit, estem a la cua en transició energètica d'Europa, estem cobrint en producció pròpia amb renovables un 14% de la nostra demanda elèctrica, quan necessitem anar al 50% el 2030 i el 100% totalment ja desfossilitzats i desnuclearitzats el 2050. I davant d'això tenim la PROENCAT, la Prospectiva Energètica de Catalunya, que vam iniciar nosaltres mateixos quan érem a govern i que s'ha anat actualitzant, i que ens diu que el 2050, per aconseguir aquest objectiu de total desnuclearització, desfossilització, necessitarem 62 gigawatts de potència elèctrica instal·lada, dels quals més o menys 2 gigawatts són d'hidràulica, que tampoc els podrem ampliar, són els pantans que ja tenim, per dir-ho així, per tant ens en queden 60, que són bàsicament eòlica marina, eòlica terrestre i fotovoltaica, ja sigui a teulat o a terra. D'aquests 60 gigawatts, només 3,5, marca la PROENCAT, 3,5 gigawatts de 60 són els que estan previstos, segons el PROENCAT, per la eòlica marina. Dic perquè és important també tenir aquest número al cap, que quan parlem de l'eòlica marina, en aquest cas al Golf de Roses, parlem d'aquests 3,5 sobre aquests 60-62. A més, aquests 60-62 gigawatts que marca la PROENCAT, diguem-ne, segurament caldria actualitzar-los amb la intel·ligència artificial, amb els nous centres de dades, amb tot de qüestions que han anat sorgint i que seran molt demandants d'energia i que segurament al seu dia no estaven contemplats. A partir d'aquí, nosaltres reclamem, primer, que les competències no siguin espanyoles, que les competències les tinguem a Catalunya. Ens basem tota l'estona en el POEM, en el Pla d'Ordenació de l'Espai Marítim, que això està fet pel Ministeri, que diu que només es pot fer eòlica marina al Golf de Roses. Nosaltres això ens ho voldríem mirar, segurament sí, però ens agradaria que aquesta competència fos nostra. I per altra banda, vostè mateix deia, aquest Plencat ens l'haurà d'autoritzar el Ministeri. Home, doncs estaria bé que això ho poguéssim autoritzar i fer-nos-ho tot des d'aquí. President, tenia 5 minuts o no? 3, perdó, em pensava que teníem 5. D'acord, em sap molt greu, m'apuntàvem 5, que vaig veient el temps. A partir d'aquí, hi ha unes equivalències que ho ha parlat abans la directora, i això és cert, que deia el que no ho fem a mar ho haurem de fer a terra, no? És cert, un molí, crec que ho ha dit vostè, a mar d'uns 15 megawatts i que pugui estar treballant unes 4.000 hores a l'any, si el comparem amb molins terrestres d'uns 5 megawatts i a raó de 3.000 hores, per tant vol dir que per cada molí marí tipus necessitaríem 4 a terra. Fent una mateixa equivalència, amb fotovoltaica necessitaríem 60 hectàrees de fotovoltaiques per suplir amb energia produïda, que és com s'han de fer les comparacions, un molí marí. Per tant, aquesta evidència hi és, però això no treu que les renovables, ens agradi o no, i uns hi serem més favorables i altres no, però generen cert rebuig en moltes parts del territori. I sobretot en el cas de l'eòlica marina per una qüestió visual. I vostè ha parlat de 260 metres aquests prototips, jo li voldria demanar si, per tant, seran representatius del que ja serà els projectes comercials futurs, si seran també, o sigui, per tant, el que es veurà servirà per, si més no, dir, escolta'm, em pensava que era més, em pensava que era menys. Això és una primera pregunta. I, per altra banda, una reflexió que volia fer, l'última, president, i que, de fet, potser hagués anat millor dirigida a la directora, però no sabíem com us repartiríeu les compareixences, la deixo anar aquí igualment, i és que aquest Plater, aquest pla de la transició energètica renovable a Catalunya, que el que intenta és situar quins són aquests parcs fotovoltaics i eòlics en cadascuna de les comarques i que, òbviament, es basa i s'ha de basar en el mapa de vent i en el mapa de sol que tenim al nostre país, també estaria bé que tingués en compte un altre vector a l'hora de ponderar, que seria no només el que ja hi ha implantat energies renovables, que això ja ho ha dit la pròpia directora, sinó també totes aquelles altres infraestructures que d'alguna manera també generen rebuig. Ens agradi o no, però generen rebuig. Em refereixo, per exemple, el que serien les plantes de residus. Hi ha comarques
que diguem-ne, es cuiden dels residus d'altres comarques. El que seria l'energia nuclear, tant la producció com els residus, òbviament, radioactius. Les presons, fins i tot. La cessió d'aigua. A ningú li agrada haver de cedir la seva aigua, si ho fa en tot cas és per solidaritat. Per tant, aquest factor de solidaritat, diguem-ne, intercomarcal, multifactorial, tenir-lo en compte també a l'hora de ponderar què és el que necessitem implantar energies renovables en cadascuna de les nostres comarques. Per exemple, Girona, sabut, cedeix gran part de la seva aigua del Ter i això afecta a les comarques de Girona, a les comarques dels Empordans, a tots els que estan aigües avall. Factors així, doncs, per tant, també s'han de tenir en compte a l'hora de decidir des del govern què cal implantar-hi. Diputat, hauria d'anar acabant. Sí, acabo ja. Què cal implantar-hi, en aquest cas, per exemple, en eòlica. Evidentment són comarques de vent, però també fan la seva aportació al país en altres termes. Moltes gràcies.